I avui volem parlar amb Rubén Viarnés, alcalde de Móra d'Ebre, candidat de Junts. Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a l'altre. Gràcies per vindre. En primer lloc, li he de preguntar una cosa que estic preguntant estos dies a tots els candidats. Com va la campanya? Ja arribem al final, però com ha anat la campanya? Bé, estem arribant al final. Bé, el resum seria, doncs, estem arribant ja al final de campanya. És la primera vegada que em presento com a cap de llista per alcaldable a Móra d'Ebre i déu-n'hi-do, tot el que porta amb això. Però sí que és veritat que, a més, si li sumes, no?, doncs que a Móra d'Ebre hi ha una representació important, doncs se presenten 7 partits polítics, doncs encara és més. De fet, ja el 2019 ja va ser així, no? I bé, doncs això representa doncs encara doncs tot això, i que a més molta gent que es presentava abans doncs també anaven a altres formacions polítics. En principi, fem un resum, és un èxit, no?, que hi hagi tanta participació, i això és important. Però, clar, sembla ser que ara tothom vulgui ser alcalde de Móra d'Ebre, no? Clar, per això es presenten, no? Clar, per això es presenten, no? Però dius, clar, jolín, per què es presenten ara, no? Resulta que ara l'Ajuntament de Móra d'Ebre, doncs, està sanejat, està ordenat, i, doncs, bueno, ara... Vol dir que ara és més fàcil, no, presentar-se? Bueno, sembla que sigui algo més fàcil, no? I és veritat que Joan Pinyol, al seu dia, el 2011, quan va entrar a govern, doncs, se va trobar tot el que es va trobar. Tots sabem quins partits polítics ho van deixar així, i aquest equip de govern que jo he estat amb aquest equip, doncs hem arribat a bon port. Doncs bueno, això sembla que això es torna a repetir des del 2019 cap aquí, no? En resum, també parlar una miqueta de la campanya, doncs parlar una mica del debat, el debat... Sí, vam fer debat a Ràdio Móra d'Ebre, que vam poder veure també per... A través de la Ràdio Móra d'Ebre, Canal Ser, i a través vostres també ho vau retransmetre. Jo un resum el ficaria, que va ser un debat inexistent, molt insípid. Primer perquè la majoria de partits no havien presentat el seu projecte, la seva proposta. De fet, dels 7, 3 només havien presentat les seves propostes. Llavors vas amb un debat a presentar propostes, no et trobes en condicions de poder-les rebatre o parlar-les o discutir-les. Per tant, és important que el programa electoral estigués en el moment, hi havia 3 formacions polítiques que la tenien. Llavors, és inexistent en el sentit que no pots debatre això, llavors, bé, no pots tirar endavant. Si parlem una miqueta de partits, també vam veure una miqueta, doncs, va ser una mica un atac frontal sobre l'actual equip de govern, que és molt normal, però res més. Llavors, creiem necessari poder aportar les propostes damunt de la taula i que tot fossin coneixedors del tema. Sí que és veritat, i això és una de les coses que hem d'intentar canviar, la llei, la LOREC, la Llei Orgànica de Règim Electoral General, és de l'any 85. I, per tant, entenem nosaltres també que els polítics s'haurien de canviar, aquesta llei i adaptar-la a les necessitats i a la modernització actual, i des del Congrés de Diputats i el Parlament de Catalunya doncs arribar amb aquestes lleis que es facin una mica més reals i pugueu fer. Això sempre es diu, però el meló ningú ho ve, eh? Sí, sí, és veritat. Crec que al final aquestes eleccions, i sobretot unes municipals, al final hem de tenir una marca, un paraigües on resguardar-nos, i això és important, i pugueu compartir-ho així. A banda que potser no compartixis el 100% dels ideals polítics d'aquesta marca, però sí tindré una marca pròpia per poder confrontar. Jo crec que això seria importantíssim, importantíssim. Però al final, la campanya i les eleccions municipals va de persones, i això aquests dies jo he estat voltant bàsicament pel poble, pels carrers, parlant amb la gent, i la gent et pregunta, no?, per què votar Junts per Móra d'Ebre i per què votar-te a tu? Aquesta és la pregunta que et fa tothom, i és una pregunta que al començament et dius, ostres, és molt bona pregunta, és a dir, per què vols votar Junts per Móra d'Ebre i per què em recomanes que et voti, no? I jo hi ficava 3 èmfasis importants. Primer, perquè som el millor equip, no? Això és evident i és indiscutible. Tenim el millor equip actual i futur. Per què? Perquè
Tenim una gent renovada, unes persones preparades, sobretot gent jove. Hem incorporat més del 50% gent jove i gent nova en aquesta llista. Per tant, això és molt important. La gent ha de veure que hi ha una continuïtat, però també un canvi. Un canvi de cicle, que creiem que aquesta és la importància de que la gent jove pugui transmetre, però també perquè tenim el millor projecte i les nostres propostes són les més sòlides. No venem fum. Són sòlides, són argumentades i tenim una visió de futur. I sobretot l'altre també perquè portem aquesta experiència d'aquests anys anteriors i aquesta capacitat i solvència, que sobretot doncs, també hem tingut mèrit de tots els que ens han precedit, no? Però això ha sigut important poder-ho fer. I la pregunta que em faríem, per què t'hem de votar tu? És a dir, perquè crec que important és fer la pregunta de quin ha de ser el paper, qui ha de ser el paper d'un alcalde, és a dir, un alcalde d'una població, sigui petita o gran, quin ha de ser el paper. I jo crec que el paper ha de ser un alcalde és que quan una persona té un problema, sàpiga que pot trucar a l'alcalde i que com a mínim li pregunti què pot fer, si el pot ajudar i si no que li busqui les solucions pertinents. I això, el que jo voldria és que quan la gent tingui algun dubte, alguna pregunta o algun problema, que pugui trucar l'alcalde, que siguem propers, que estiguem a prop d'ells, que ens puguin parlar i que si ho podem solucionar, siguem solucionadors, però si no que busquem les alternatives a fer. I jo crec que aquesta és la clau important d'escoltar la gent i de poder ajudar-los. Bàsicament, aquest jo crec que és el ser un bon alcalde, crec que seria en resum aquestes dues paraules. L'objectiu, evidentment, és conservar la majoria. Aquest és el nostre objectiu. El principal repte que tenim és guanyar les eleccions i ser la força més votada. Això indiscutiblement. Portem 3 legislatures guanyant per majoria absoluta i el meu repte i el nostre repte és guanyar les eleccions i ser la força més votada. Millor, a més, si pot ser amb majoria absoluta i no dependre de ningú. Però si fos el cas i això ho volgués els morencs i morenques de Mora, doncs ens situaríem, ens parlaríem i parlaríem amb tots els grups. Al final, els grups hi ha persones i potser tenim més afinitats amb unes persones que amb unes altres, però ens assentarem, ens parlarem i mirarem el millor pel futur de Mora d'Ebre i el millor pels morencs i morenques. Si no fos així, té clara la seva política de pactes? Algun soci preferent a l'hora d'iniciar converses? Avui per avui no. Estem oberts a tots. Jo espero, primer, que el nostre objectiu ha de ser guanyar. Esperem els resultats i el diumenge a la nit, una vegada tinguem els resultats, el principal objectiu seria guanyar per majoria absoluta i si no, i si som la força més votada, doncs llavors miraríem a parlar amb tots i amb cadascun d'ells. Hi ha més afinitat en determinades persones, perquè al final dins dels grups polítics hi ha persones, però estic per poder parlar, ensenyar les nostres propostes i qui els agradi, qui vulgui tirar endavant el nostre projecte, encantat, com sempre, que pugin a nosaltres. A part que el veig amb molta energia, tenint en compte les altures de campanya que estem, el veig tranquil, no? Satisfet de la feina feta durant aquest poc més d'un any que porta l'alcalde. Sí, fa 10 mesos, el dia 30 de juny que he sigut alcalde i, per tant, he pogut fer moltes coses a la meva població, també he pogut adquirir aquesta experiència per poder tirar endavant projectes que ja estaven iniciats i d'altres que he iniciat jo, però ho encaro amb força, ho encaro amb entusiasme, amb positiu. Crec que és la manera de tirar endavant aquest projecte i l'estic encarant. Crec que han fet la feina ben feta, estic molt satisfet de la feina feta que han fet fins ara i estic segur que la feina que farem d'aquí endavant també la tindrem ben feta i que la gent això ho valora, i això la gent ho valorarà, i la població, els morencs i morenques, ens donaran aquesta confiança durant aquests 4 anys perquè han fet feina molt ben feta, d'altres que potser hauríem d'haver millorat i que la millorarem i que tirarem endavant aquests projectes. Ja hem parlat en altres entrevistes del que s'ha fet durant aquests mesos, però voldria destacar en aquest cas algunes de les propostes que han inclòs per al programa electoral i que, en cas de sortir reelegit, es farien realitat durant el proper mandat. Miri, nosaltres, i de fet avui farem el míting final de campanya i l'hem resultat amb 10 propostes, 10 raons, és a dir, 10 propostes que farem els propers 3 mesos, els propers 100 dies de l'equip de govern que farem. I això, bàsicament, el que hem fet és agafar
de les 80 i pico propostes que portem al programa electoral, les hem agafat les 10 primeres que hem de fer sí o sí d'aquí en aquests 7 mesos. I aquestes les exposarem i les direm. Però jo primer em vull basar en els 5 reptes, que es basen tots els nostres, tot el nostre programa electoral. I són 5 reptes, que són molt importants. El primer és el jovent. És el jovent i tot el que implica el jovent. L'educació, l'oferta d'habitatge, la feina, el despoblament, anar a estudiar, anar a treballar fora. Aquest és important i aquí els hem de valorar, els hem d'escoltar i hem de veure les seues necessitats. El segon repte important també que tenim damunt de la taula és el canvi climàtic i l'economia sostenible. És important i sobretot els científics ens comuniquen que això, el canvi climàtic, no es pararà, cada vegada va en augment i per tant l'economia s'ha d'adaptar. I amb això com ho farem? Pues, al final el que volem és que tindre una mora en què aquestes empreses vinguin a mora i estigui basada en coneixement i talent, i sobretot en el turisme i la gestió sostenible del territori. Aquest és el segon repte important que fem. El tercer repte, la bellesa, la gent gran, molt important també. La gent gran cada vegada està sola i cada vegada n'hi haurà més. Per la piràmide poblacional també cada vegada n'hi ha més. I aquesta gent gran necessita sobretot un comerç de proximitat fort, uns serveis sanitaris i d'atenció que siguin molt potents i una xarxa de suport sòlida. Aquestes tres bases han de ser importants per a la gent gran. El quart repte, la gestió pública, importantíssim també. Hem de continuar millorant l'economia de l'Ajuntament i potenciar també la seva transparència, que és el que hem fet fins ara, i també obrir la participació dels veïns i veïnes també amb la decisió de propostes i processos participatius perquè puguin també ajudar a buscar alternatives a fer. I el cinquè repte i l'últim, la capitalitat de Móra d'Ebre, que en aquests darrers anys s'ha vist sobretot menyspreada des del Consell Comarcal, des de la Generalitat i des de l'Estat espanyol. No podem permetre-ho. La capitalitat, Móra d'Ebre és la capital de la Ribera d'Ebre i hem de ser la capital interior de les Terres de l'Ebre i li hem de donar la importància que ens mereix. Això treballant-ho a través de la comarca, com és la Ribera d'Ebre, i per tant tirar-ho endavant. Aquests són els 5 reptes importants. I després, les 10 raons, les 10 raons, i voldria fer una mica la infasi. 10 accions, no? 10 accions. Què vol fer els primers mesos? Que farem els primers 3 mesos, els primers 100 dies de govern. I que els tenim ja quantificats i ordenats. Mireu, crearem, i els portem al programa, crearem el Senat Sènior i el Senat Júnior. Això seran òrgans consultius de participació i d'assessorament a l'equip de govern, on ens donaran el punt de vista de la part dels joves i de la part de la gent gran, doncs que ens puguin ajudar a algun efecte que ens puguin tirar endavant cap a on podem anar i que ens puguin assessorar, sobretot. Al Senat Júnior, per exemple, la gent jove, agafarem 3 quintades, és a dir, la quintada actual, la quintada de l'any que ve i la quintada passada, val? Perquè així tindrem 3 quintes consecutives, doncs ens puguin dir una miqueta també la gent que ha estat valorant i els que vindran i els que han passat. Doncs això ens puguin ajudar una miqueta, doncs, sobretot tema festes, sobretot coses per al jovent que siguin necessàries. Aquesta seria la primera. La segona, augmentarem els punts de recàrrega elèctrica de vehicles. De fet, bàsicament al Passeig del Pont i a Comarques Catalanes els instaurarem i més endavant també farem a la democràcia. Això també és la segona acció que portarem a terme. Renovarem els equips climàtics de les sales, sobretot municipals, per fer-los més eficients, i la primera que introduirem serem el canvi de l'edifici de la democràcia, on el canviarem ja perquè ja ha arribat al seu ús i per tant s'ha de canviar. Potenciarem també, sobretot, la col·laboració, que ja la tenim amb la Unió de Botiguers, però la potencialitzarem, i a més, sobretot per parlar de renovació dels comerços, sí que és veritat que incorporarem i ubicarem unes pantalles de visualització al carrer on pugui el comerç pugui també adreçar-se amb aquestes pantalles i donar la seva visualització, tant comerços que siguin de la Unió de Botiguers com no, que es puguin visualitzar al carrer doncs, amb algunes propostes o amb alguna publicitat que pugui fer. Això també ho farem. Continuarem també, sobretot, en la zona esportiva municipal. La millorarem. De fet, farem ràpidament el canvi d'enllumenat a sistema LED i la substitució de la gespa, doncs, que ja també ja té un, ja amb el seu ús, doncs, ja necessita un canvi imminent i ho farem, igual com l'ampliació dels serveis d'aigua. Tot el que és serveis esportius també els afrontarem. De fet, rehabilitarem també la part alta del centre obert, on ficarem un casal jove que estarà ubicat allí i on donarem la gestió a una associació del poble municipal,
i que ho faci de la gent jove, que el pugui i que el pugui gestionar. Aquí, aquest espai jove ja el teníem anteriorment, però aquest espai jove anterior, per les normatives actuals, ens hem de dedicar molts esforços en tema pressupostari per adequar-lo. Es preferir un lloc on ja el tenim ubicat i, per tant, tirar-ho endavant. També crearem una agenda cultural, esportiva i associativa perquè els caps de setmana donem visibilitat a la població de tots els actes que es fan, vale? Sobretot també tot el que està orientat a nens i joves. Actuarem sobretot amb tots els parcs que tenim, sobretot infantils, amb el terra, però sobretot els adequarem en zones verdes, en zones de sombra i en zones d'aigua, doncs, perquè pugui ser molt, molt, molt més vital. I després, els dos últims, crearem la nits d'estius pels racons, serà un programa on intentarem fer doncs, aquestes nits d'estiu que es puguin fer algunes actuacions, sobretot al casc antic, per donar-li més vida a alguna plaça i poder buscar doncs, esta entrada de la gent que vagi també a passejar pel casc antic i donar-li coneixement. I finalment, a l'Illa Saurí doncs, obrirem un espai també perquè restauradors de la nostre municipi puguin oferir els seus serveis i fer-ho. Aquests són els 10 reptes que els tirarem endavant sí o sí els primers 100 dies de govern a fer-ho. Això no vol dir que només haguem de fer això, és a dir, perquè l'equip polític i l'equip tècnic de l'Ajuntament de Móra d'Ebre segueix treballant i seguirem fent coses, però sí que ens han marcat un objectiu que és aquestes 10 propostes tirar-les endavant en els primers 100 dies. Perquè el que volem és sortir al partit, no volem empatar, volem sortir a guanyar aquest partit. I això és el que volem, aquests 10 reptes per fer-los en aquests primers 100 dies. Déu-n'hi-do, tot això ho vau explicar. De fet, ens ha fet una mica d'espoiler, no? Ho explicarà esta nit esta tarda vespre al míting final de campanya a la sala Democràcia. No sé si farà alguna cosa més d'aquí a final de campanya. No, ja hem acabat. Avui serà el míting final de campanya on basaré i explicaré aquestes propostes amb més detall, aquestes 10 propostes que volem fer durant aquests 100 dies, no? Perquè volíem que tinguéssim clar que hi ha moltes propostes per a realitzar durant aquests 4 anys, però la gent ja ha de veure aquest moviment i aquest treball i pensem que aquestes sabem segur que les tirarem endavant i per tant ens comprometem davant dels veïns i veïnes tirant endavant. I els actes, doncs, demà ja serà un dia ja més de pre-reflexió, creiem que la feina està feta, creiem que la gestió que hem fet durant aquests anys, i jo sobretot des que soc alcalde, des del dia 30 de juny, està ben feta, portem un equip molt, molt ben preparat, sobretot en coneixements i experiència, però el que li dona importància és aquesta gent jove que té ganes, que el 50% és la primera vegada que està entrant en unes llistes electorals, i això és un goig, tindre aquesta harmonia, aquestes ganes de treballar, a mi em dona molt també de tirar endavant amb aquest projecte que espero encarar una altra vegada durant els propers 4 anys. Parlava abans de reforçar la capitalitat, no? Que en algun cas ha estat menyspreada pels diferents governs, per les diferents administracions superiors, i volia preguntar per l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre si pensen que va en la línia correcta després de la creació de Salut Terres de l'Ebre. Creiem que sí, estan funcionant. De fet, s'hi està invertint molts diners a l'hospital, per tant, entenem que el departament i està pensant en aquest hospital i que l'hospital és futur, és a dir, per la comarca i sobretot per les altres dues comarques del costat, és a dir, Priorat i Terra Alta. És veritat que ara hi ha uns serveis que no s'estan fent perquè estan fent obres als quiròfans, doncs perquè és normal, però sí, hi ha una molt bona harmonia això. Sí que és veritat que d'altres partits polítics això ho estan venent, que ho estan fent ells, i al final això ja estava treballat des de feia temps, igual com la ubicació i la cessió d'un espai de l'Ajuntament, un solar pel nou CAP, doncs això ja s'ha treballat, jo des del primer, va ser un dels primers objectius que vaig tindre clar, i des del Departament de Salut doncs tenen clar l'emplaçament i la ubicació que és correcta. Igual que l'heliport, totes aquestes accions s'hi han estat treballant, el que passa que no són dels primers 100 dies, però sí que porten un procés més lent, però estem treballant en la matèria i culminarà tots aquests objectius ben a prop. Durant aquests primers 100 dies del nou mandat també es tornarà a reunir l'òrgan de governança del Fons Nuclear, si no passa res, al juliol.
Esperem que el juliol torni a anar això, jo vaig sobtar molt. I esperem que arranqui, no? Esperem que arranqui, de fet, així es va quedar a la reunió que es va fer a Móra d'Ebre del nou òrgan de governança, que per cert, jo no hi vaig estar, com un dels requisits que hi havia, que el poble més gran de la zona del Penta 1, el poble més petit, haguéssim d'estar, i per un tema polític, ara sembla ser que s'hagi de consultar jurídicament si el poble més petit o més gran ha de ser per extensió o per població, quan el repartiment dels diners, estem parlant sempre d'un futur tancament de les centrals nuclears, i a partir d'aquí el que es farà és s'ha d'intentar aquesta minvada de nòmines, aquesta minvada de llocs de treball, es busquin alternatives, per tant, no perquè sigui extensiu pugui ser més viable o no, sinó que ha de ser per població. I no vol dir que Móra d'Ebre hagi de recaure tot a Móra d'Ebre. L'òrgan de governança ha d'ajudar a treballar per la Ribera, d'haver dos representants del Consell Comarcal, un del poble més gran i un del poble més petit, a banda d'Ascó, que per tant. Doncs tornem a estar una altra vegada amb el mateix debat. Qui sigui l'alcalde de Móra d'Ebre ha d'estar a l'òrgan de governança. Per què? Perquè és el futur de la Ribera. I a partir d'aquí, com a capitalitat, ja hem d'estar presents. I és el que hem de treballar. Jo, com a alcalde de Móra d'Ebre, ara i el futur, espero, també vull parlar de Ribera d'Ebre. Sempre ho he dit, no només parlar de Móra d'Ebre. Després ja la comarca, hem de treballar a nivell comarcal tots els pobles i ens hem d'ajuntar. I sobretot ara, aquests diners que ens rebrem ara, al mes de juliol, així es va quedar, doncs, perquè estem a meitat d'any ja, i ens passarà un any volant, i tornarem a pensar l'any 24, i tenim l'any 30 molt a prop. Hem de començar a treballar amb futurs polígons industrials, amb el Departament de la Generalitat de Catalunya del Treball i Acció, doncs, per a implementar empreses i buscar aquestes empreses, i sobretot també les nostres que ja tenim aquí, també poder-les adaptar i modernitzar. Molt bé, Rubén Viarnés, alcalde de Móra d'Ebre, candidat de Junts, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna i fins la propera, que vegi molt bé el que queda de campanya. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon dia. Bé, ara són les 10:37 minuts del matí, fem una altra pausa per a la publicitat i tornem de seguida amb més entrevistes. Fins ara.